Com cada any, Tremp acull un curs de Geologia de la Universitat d'Estiu, escrit a la Universitat de Lleida. Enguany el curs s'ha enfocat bàsicament als riscos geològics que existeixen a Catalunya i més concretament al Pallars i Pirineu Occidental català. Concretament, riscos associats a la inundabilitat, terratrèmols, allaus i esllavissades que es poden veure in situ a la conca de Tremp. És un lloc on hi ha exemples molt interessants, a part de que la conca de Tremp en si és una zona molt susceptible que es produeixin esllavissades. I per tant hi ha exemples que ve gent d'arreu per veure'ls, com per exemple l'esllavissada de Puigcercós, que és una esllavissada històrica en què hi ha una població que la van haver de canviar de lloc perquè es va esllavissar, i altres zones que tenen exemples molt interessants. El curs ha tingut una durada de 3 dies i és eminentment pràctic. Els alumnes es desplacen a diferents indrets per veure els fenòmens estudiats. La resta del curs es basa tot en sortir al camp i en anar a veure aquests exemples i sobre el terreny explicar-los, que és la manera que la gent realment vegi les dimensions i la magnitud que tenen aquests fenòmens i la seva perillositat. Es tracta de cursos oberts a tothom, no només estudiants universitaris, ja que la idea de l'Institut Geològic és fer divulgació de tots aquells estudis relacionats amb la seva ciència.